Bueno, la realitat és que els 12 punts va estar fins al final, va estar realment molt renyit. Marta Roure! Nosaltres sabíem que hi hauria un 3-2, però no sabíem per qui seria el 3. Sempre hi ha l'esperança, però realment era un 50-50. Un 50-50. Anna més alt que tots els teus cims pujarem. Amb les vis-a-vis són les meves companyes. Han sigut les meves companyes durant tot aquest trajecte i realment ens vam fer molt amigues. Vam estar molt de temps juntes i dormint a la mateixa habitació, dinant, sopant, berenant. Era tot molt juntes. Andorra s'ha agafat molt a pit, que és que és la primera vegada que algú va representar aquest petit país i n'ha estat molt, de fet, de mi, de la cançó i de que Andorra per fi es faci conèixer i més amb l'idioma que portem. Per això, de fet, els catalans també se senten molt identificats. Bueno, el que faré abans d'Eurovisió és em van demanar que volia fer o que volia tindre 10 minuts abans i vaig dir estar sola perquè em ve molt de gust estar sola els 10 minuts abans de poder sortir a escena. I això és el que faré.